Enguany, el cantautor mollenc Pierre ens cantarà una cançó dedicada a la nostra cavalcada i que donarà entrada a ses majestats als Reis Mags d'Orient, en Melcior, en Gaspar i en Baltasar. Nens i nenes, en Pierre i els Reis Mags d'Orient. El patge me li arriba i davant dels Tres Mags d'Orient no et deixis la teva carta, demanes el que vols per tu i pels nens i nenes que hi ha un país llunyà. Per les guerres i tempestes no tenen res per jugar. Els reis els hi portaran joguines, jocs i carbó, com van fer-ho a lluny al Orient. El nen Jesús res tenia, per ells no caldrà l'avió, la màgia els farà volar. Melcior, Gaspar i Baltasar, Melcior, Gaspar i Baltasar. Les cartes davant l'església, carrosses i caramels, no deixis la mà del pare, que aviat t'aixecarà per veure la cavalcada amb els cavalls desfilar. Els reis els hi portaran joguines, jocs i carbó, com van fer-ho a lluny a Orient. El nen Jesús res tenia, per ells no caldrà l'avió, la màgia els farà volar. Melcior, Gaspar i Baltasar, Melcior, Gaspar i Baltasar. Benvinguts, majestats, gràcies. A continuació, ses majestats, els Reis Mags d'Orient, faran entrega de les ofrenes.